Fer un vestit a mida és laboriós i segueix un procés que s'ha mantingut durant segles. Prendre mides, triar el model i el teixit, tallar, embastar, emprovar, cosir, tornar a emprovar, planxar i acabar amb els darrers retocs. Al segle passat, la figura del sastre gaudia d'un gran prestigi social. Els sastres no tan sols cosien, sinó que a més feien una labor pedagògica i social. A casa els sastres hi havia molts aprenents i aprenentes que posteriorment doncs, van fer d'aquest aprenentatge el seu ofici i a més els sastres, a Montcada com en les altres poblacions, coneixien el teixit, coneixien a les famílies i per tant sabien a cada moment quin tipus de vestit els havien de fer, el preu que poder els haurien de cobrar, etc, etc. Montcada disposava de bons professionals del tall i la confecció que van crear escola i van donar feina a un gran nombre de cosidores especialitzades. Després d'haver fet aquest estudi dels 8 sastres que treballaven alhora a Montcada, 8 heu, a la vegada treballaven 8 sastres, perquè, i Montcada no era massa gran, però eren un referent de tota la comarca. Tant és així que treballaven per poblacions, hasta venia gent de Barcelona i de Sabadell i Terrassa a fer-se els vestits aquí a Montcada. La qual cosa vol dir que aquests 8 sastres tenien feina per ells i a més per la gent que treballaven per ells. El sastre no tan sols donava feina als que estaven en el seu taller, sinó que a més donava feina a gent de fora. Hi havia unes senyores, concretament, que eren pantaloneres. I aquestes senyores es dedicaven exclusivament a fer pantalons. Després hi havia unes senyores que feien armilles i eren especialistes en fer armilles. Un dels testimonis vius d'aquesta època a Montcada és Joan Matllo Planes, més conegut com el Petit de Cal Matllo, una gran casa pairal que ocupava la cantonada entre el carrer Bogatell i el carrer Major. En Joan va començar la seva formació al taller de Paret Gràcia, a Montcada, i després de passar per diferents firmes de renom de Barcelona, va obrir la seva pròpia sastreria a final dels anys 50. Vaig aprendre a Cal Gràcia, com a sastre, per mediació del meu germà i la meva mare. Després, seguidament, que ja em vaig veure que estava una mica preparat, me'n vaig anar a Barcelona a aprendre. I vaig anar a la Casa Albert, un sastre molt afamat a Barcelona, i aquest em va dir que ho havia tocat tot, però que no sabia fer res. Diu, però hi ha una cosa que em llama l'atenció, és com planxes tu. Seguint de Casa Albert, perquè ell m'ho va aconsellar, que anés a fer-me buixaderes, que era un sastre, era sastre, però treballava com a passer per les millors cases de Barcelona. Diu, allà et formaràs segur, si aguantes un any. Vaig aguantar més d'un any, entre 30 i 31. Vaig posar el taller. I llavors ho vaig anar formant i vaig tindre la sort d'agafar una clientela molt bona que anava venint, perquè es veien. Jo vaig posar 3 preus i em vaig trobar que tothom volia el primer. I em vaig adonar que de seguida el tercer ja no el volien, volien el segon. I llavors quan tenia el segon i el de dos, em vaig trobar treballant en primera, amb el preu que jo volia. I em vaig trobar treballant per sobre dels altres sastres d'aquí. Amb 92 anys, Joan Matllo és el darrer representant montcadenc d'un ofici que avui dia ha quedat relegat a les butxaques més exclusives. I jo, en broma, dic que abans era sastre, ara sóc un desastre.